La vaca Connie. En Patch vol volar. Era un matí esplèndid. El cel era blau i sobre els camps voletejaven feliços els grans ocells blancs i les alegres papallones. La Connie i en Patch havien sortit a aprofitar al màxim aquell temps tan bo. Feien molt d'exercici jugant a pilota. La Connie i en Patch s'ho passaven la mar de bé. Però llavors, la Connie va xutar la pilota tan fort que va caure al riu i se'n va anar flotant. Ostres, no, quina mala sort que hem tingut. Ara hem perdut la pilota. Vaja, i ara com ens ho farem? No sé pas a quina altra cosa podríem jugar. Hola, Connie. Hola, Patch. Què us passa? Què us fa que no jugueu? Bon dia, Murri. És que ens ha caigut la pilota al riu i l'aigua se l'ha emportat i ara ens hem quedat sense saber què fer. Jo sé un joc. Amb el meu collar màgic podem jugar a imitar altres animals. Només heu de mirar molt atentament el collar mentre jo el moc d'una banda a l'altra. Oh, un collar màgic! En Patch va mirar el collar màgic mentre es movia de banda a banda. Molt bé, ja està. Ja has mirat el meu collar màgic i ara faràs veure que ets un ocellet. I si ho fas molt bé, guanyaràs el joc. Entesos, ja estic a punt per jugar. Som-hi! Jo seré un ocell. Que bé! Em penso que a en Patch li costarà molt fer veure que és un ocell. Ja ho sé, justament per això no el guanyarà el joc. Bé, jo me n'he d'anar. Adéu. Au, vinga, Connie, anem! Què passa? Per què tens tanta pressa? Perquè si vull guanyar el joc m'hi he de posar de seguida a fer d'ocell. Molt bé, doncs t'acompanyo, però em sembla que aquest joc serà molt difícil. Pel camí, la Connie li va dir a en Patch totes les coses que hauria de fer per imitar un ocell. Mira, per començar has de menjar molles de pa, igual que els ocells. No em costarà gens perquè tinc gana. Oh, ostres, tu, mira! Llavors la Connie es va aturar perquè es va adonar que en Patch no la seguia. Patch, es pot saber on t'has ficat? Menjo molles de pa, igual que els ocells. Ah, esclar! Molt bé, i tens molta traça a fer d'ocell. Els dos amics es van posar a pensar més coses que en Patch pogués fer per semblar un ocell. I llavors, dalt dels arbres, van veure dos ocells que recollien menjar pels pollets i branquillons pel niu. Fixa-t'hi! A més de menjar molles de pa, els ocells volen pel cel. Doncs provaré de volar. Però què dius? És molt difícil, em sembla que no podràs. Que sí, que el collar d'en Murri té poders màgics i estic segur que ara puc volar, si vull. Ja veuràs com volo. En Patch va pujar d'un salt sobre una pedra, però quan va intentar volar, va caure a terra. Ai, mare, no m'ha sortit gaire bé, oi? Potser és que hauria d'haver saltat un pèl més amunt. La Connie va decidir que abans de tornar a provar de volar, havia d'aprendre més coses dels ocells. I a la granja hi havia ocells de tota mena. Anem a veure la nostra amiga, la gallina Rebeca. Sí, molt ben pensat. Segur que la gallina Rebeca ho sap tot dels ocells. La Connie i en Patch van entrar al galliner. Ostres, mira, ara mateix no hi és la Rebeca. Potser ha sortit a passejar. Doncs saps què? Mentre ens esperem li covaré aquest ou, tal com fan els ocells al niu. En Patch es va acostar cap a l'ou, el va ensumar i s'hi va asseure al damunt. Ai, senyor, vigila, sisplau! Es pot saber què fas assegut al meu ou? Baixa d'aquí ara mateix! Que no ho veus, que peses massa? Has de pensar que els ous són molt fràgils i es trenquen molt fàcilment. Em sap greu, de debò. Només volia ajudar a mantenir l'ou ben calentó, igual que fas tu. No et volia fer empipar, ho sento.
La Connie li va explicar a la Rebeca que en Patch jugava a ser un ocell i que per això s'havia assegut sobre l'ou. Li van dir adéu i se'n van anar cap al riu. Llavors els dos amics van veure una pilota que flotava a l'aigua. Mira, és la nostra pilota, la que hem perdut aquest matí. Oh, provaré de passar volant sobre l'aigua per agafar-la. Els dos amics van córrer cap a la riba i en Patch va saltar. Ostres, aquesta vegada tampoc he volat. Trobo que és molt difícil això d'imitar un ocell. Doncs no cal que hi juguis si no et ve de gust. Què et sembla? Vols parar de jugar? Sí, perquè ja m'agrada ser com sóc. És fantàstic ser un gosset. Puc remenar la cua i lladrar. Bup, bup. Sí, ja ho pots ben dir. És molt millor ser un mateix que no pas intentar imitar els altres i voler ser el que no som. Però ara què penso? Això vol dir que he perdut el joc. Ostres. Sí, però no passa res. Tu pensa en el munt de coses que hem après dels ocells i que abans no sabíem. I tant! Tens raó. Mira, saps què podríem fer? Anem a buscar en Murri i li deixarem guanyar el joc. I dit i fet, la Connie i en Patch van anar buscant Murri. Primer no el trobaven. Però aleshores el van veure dormit al mig del camí. Hola, Murri! Vinga, desperta't! En Murri es va despertar i va mirar el collar màgic que es movia d'una banda a l'altra davant dels seus ulls. Ja està a punt per jugar. Va, Patch, quin animal vols que sigui? Murri, a partir d'ara vull que siguis un peixet. Vinga, ja pots començar. Molt bé, doncs imitaré un peixet, però m'hauràs de dir què fan els peixos, que jo no en tinc ni idea. Viuen al riu i neden sota l'aigua. Tens raó, si vull jugar a ser un peix, m'hauré de tirar a l'aigua. Brrr, sóc un gat i no ho suporto mullar-me. No m'agrada gens ni mica nedar. Esclar, no m'estranya, ho veus ara, que el més important és ser un mateix? Aquell vespre, quan se'n va anar a dormir, la Connie va pensar que és fantàstic ser un mateix i que també s'han d'acceptar els amics tal com són. Bona nit, Connie.